Adéu, mama, me'n vaig a classe. Adéu, carinyo, que tinguis bon dia. Vols estalviar la teva factura del telèfon? No, gràcies, no. Gràcies, un moment. Ei, què passa? Mira, que vaig sortint del cotxe. Una violació és la màxima expressió d'una agressió sexual. En Espanya, més de 11 dones al dia són agredides amb penetració. Només entre gener i març de 2023 es van registrar 1.021 agressions. I quantes més no s'atreveixen a fer-ho? Fa falta que la joventut d'avui en dia denuncie aquesta situació i no la gent que té més poder? Educació, respecte i acció davant qualsevol forma d'agressió sexual. Això no és qualsevol broma.